Avui a Culinaris, púding de poma. Hola, bones! Per fer aquesta recepta necessitarem els següents ingredients. Pomes golden, una llimona, sucre, farina, llevat químic o en pols, ous, llet sencera, oli d'oliva i canyella. Començarem per pelar les pomes. Faig servir sempre aquesta varietat de poma, la Golden, perquè té una textura i un sabor que són ideals per a aquest pastís. Alguna vegada he provat de fer-ho amb Gala o amb Fuji, però no queda igual. A nivell de gust podria ser acceptable, però a nivell de textura són pomes molt més farinoses, deixen molta més aigua i no acaba de quallar la massa. O sigui, que us recomano que feu servir la poma Golden. El quilo de pomes que hem posat equival a unes 4 o 5 pomes, depèn de lo gran que siguin. A part, en farem servir una més també per decorar després abans d'emmotllar. Aquesta recepta no deixa de ser un pastís, però a diferència d'altres preparacions, bàsicament tot és fruita. Hi ha un quilo de fruita, poma en aquest cas, per molt poca farina, sucre i greixos. Una vegada pelades i trossejades les pomes, afegirem la resta d'ingredients. Els ous, si poden ser ous frescos, molt millor. La farina, no cal tamisar-la perquè la passarem per al Turmix i quedarà allà prou fi. El sucre. El llevat químic, que vindria a ser el sobre típic de llevat que trobareu a qualsevol supermercat. Oli d'oliva. I llet sencera de vaca. Millor si és fresca, sempre quedarà més bo. Per últim, i per aportar una miqueta de punt cítric, afegirem la pell ratllada d'una llimona. Amb una és suficient, en aquest cas era una llimona grossa. El gust s'hi deixa notar, però tampoc s'accentua massa i predomina, evidentment, el gust de la poma, que per alguna cosa n'hi hem posat un quilo. Ratllada de la llimona, tenim ja tots els ingredients i l'únic que hem de fer és passar-los pel Turmix, primer a potència baixa perquè costarà una miqueta de passar perquè hi ha molts trossos de fruita grossos, però ja veieu que mica en mica, encara que jo ho passi accelerat, la massa va quedant més fina, fins que la tinguem pràcticament líquida. Encara que la veieu líquida, una vegada en el forn, això quallarà i la textura queda com un púding tirant més aviat a espès, un púding bastant contundent, tot i que és flonjo i en boca passa molt bé. És ideal per postres o per berenar. Abans d'enfornar preparem el motlle. Jo faig servir motlle de silicona, tot i que abans el faig servir metàl·lic i també queda bé. Potser amb el motlle metàl·lic queda un pèl més torrat, però amb el de silicona és molt més fàcil després de desemmotllar. L'únic que heu de fer és estendre una capa de sucre uniforme, espolvorejar per sobre amb canyella abundant, a mi m'agrada molt i acostumo a tirar-n'hi molta, que és la que després dona aquest acabat com torrat en el plat, encara que no ho sigui, és el color de la canyella. I una vegada tenim el sucre i la canyella, només ens caldria agafar una poma ja pelada, fer-la làmines prou fines com perquè ens arribi per cobrir tota la superfície i anar-ho disposant un a un en el fons del motlle. El pastís, una vegada acabat, se li dona la volta i aquesta part que estem preparant ara és la que quedarà a sobre. Llavors l'acabat del plat és el del púding, però amb els trossos sencers de poma a la vista, amb el caramel del sucre i l'acabat daurat de la canyella. Afegim els dos últims trossos de poma i només queda, amb molt de compte per no esbarriar-ho tot, posar la barreja damunt, mica en mica. Com que és molt líquida, es distribueix bastant uniformement. Si volguéssiu, després sacsegeu una miqueta el motlle, però normalment no cal. Simplement repartint-ho de forma equitativa és suficient. Escurem amb una pala i ja ho tenim llest per enfornar. Per coure, escalfarem el forn a 180 graus amb el ventilador, que és ideal per fer els pastissos, i el deixarem 30 minuts. Cada forn és diferent, així que us recomano que el primer cop no us refieu i no penseu que passant els 30 minuts és suficient. Obriu-ho abans o mireu a través del vidre i si ja el veieu torrat, amb un escuradents punxeu i si us surt net és que ja està fet. Jo ja me'l coneixo i passats 30 minuts vaig fer la prova. L'escuradents, com veieu, surt pràcticament net
Tractant-se d'un púding és el punt correcte, amb la qual cosa ja el vaig retirar i vaig esperar que refredés per desemmotllar-lo. Si el retireu del mot de quan encara està calent o quan ja està massa fred, se us trencarà. Si no, aquest és el resultat. Púding de poma, en aquest cas servit com a postres amb un gelat de vainilla, també podria servir com a berenar. Espero que el feu i que aprofiti culinaris.